Cunitenques i cunitencs, som els patges i patgeses de Ses Majestats els Reis d'Orient. Ja venim, eh? Enguany no vingueu a esperar-nos al centre del poble. El dia 5 de gener a la tarda serem nosaltres qui ens aproparem als vostres barris amb el bus de Cunit. Vosaltres porteu-vos bé i aneu a dormir d'hora, que encara que no ens veieu, us prometem que entrarem ben silenciosament a les vostres cases i us deixarem tot de regals. No oblideu de deixar una sabata de cada persona que viu a casa vostra, perquè no ens deixem a ningú. Podeu deixar el calçat que vulgueu, una sabatilla d'estar per casa, una sabata esportiva o una bota. L'important és que no faci pudor. Si voleu, també podeu deixar alguna cosa de menjar i de beure per a Ses Majestats els Reis d'Orient perquè agafin forces. Com sabeu, tenen una nit llarga per endavant i un camí encara més llarg de tornada cap a casa. Cunitencs i cunitenques, us veiem aviat, dimarts, a dormir d'hora, tots i totes.